commensuració. Ràpidament, el seu gos fidel li menja el cap. El ringe de Saint-Étienne, Jalard, jutja que la seva filla de 19 anys era massa poc austera. L'ha matat. Cal dir que encara li queden 11 fills. I per acabar aquest capítol d'Arega, apunyalat i astucinat, Romaí Veneciana ha patit una mutilació que precisa el caràcter passional del crim. Bé, aquests poden fer aquest efecte. Entre una mica de por, una mica de riure, ja que fan francament por, la crítica social més forta és la descripció molt brutal d'alguns esdeveniments, com per exemple els dos que obren i tanquen el volum, que de tots són dos que es responen, el cadàver del sexagenari d'Arlé, penjava d'un arbre a Arcari amb aquest rètol, massa vell per treballar. Comença així i s'acaba així. Massa pobre per criar-lo, digué Triquet de Tirini, després d'ofegar el seu fill d'un mes d'edat. Aquestes coses alegres, eh?